aquí fent caravana per anar al Camp del Mas. I vostè com es diu? Jorge, Molt bé. I d'on és? Ecuador, De quin lloc de l'Equador? de Quito. De Quito? Bueno, de la capital. O sigui que vostè és capitalino, no? Capitalino, sí. Mirat a internet Ets dolent, eh? Ets dolent, eh? Que muac. Amb el Vicent no li fem més la palla. Si ull de no brac. Igual que és Jaume al revés. Si ull de no brac. Bona tarda. Lluís Carbonell. Bona tarda, sí, Ull de Brac. Sí, això és una expressió caica. Bueno, les dames. Beautiful girls. Hello, how are you? Hola, Jaume. Bona tarda. Hola, guapa. Què tal? Molt bé. On van vostès? Contenta de veure't. Anem al concert per la llibertat. Per la llibertat. Sí. Ja ens ho han dit, no? Camí a la independència. És curtet. Hola. Tenim el tocant. Senyor Vicenç Bon, cap on... I senyora Massado, cap on van vostès? Que és pel món obrero, Jaume. Sí, pel món. Gràcies. Hola. I cap on van vostès? Cap a on van? Andorra. D'aquí a la llibertat, eh? Això ja està fet.